Aquesta imatge tornarà a ser habitual a Eivissa a l'estiu. Ushuaia, Hai, Amnesia, Pachá i DC10 han anunciat l'obertura per a finals d'abril, dues setmanes abans, amb l'objectiu d'allargar la temporada. Tot i que ara la cabuda només és d'un 60%, el sector espera que, si tot va bé, el govern autoritzi aviat un 100%. També aplaudeixen la retirada del passaport Covid. Nos parece bien, o sea, si la gente al final se vacuna y la gente cumple lo normal de las reglas, pues es importante para nosotros, es que es un sector complicado, fuimos los primeros en solicitarlo porque creíamos que era la forma de intentar trabajar. Si al final se regula todo, será buena noticia porque eso es que las cosas van bien. Ara, després de dos anys tancades, els empresaris tindran dificultats per aconseguir personal i sobretot busquen gent que ja visqui a l'illa. Hace mucho tiempo que no hay vivienda y la que hay a unos precios tremendos, y en eso las autoridades yo creo que se tendrían que focalizar e intentar solucionarlo, porque va a ser difícil atraer gente. Avui l'Associació Ocio d'Eivissa ha presentat la nova directiva al Consell d'Eivissa. El fet que obrin aquestes empreses, els treballadors puguen reincorporar-se al seu lloc de feina i Eivissa disposi d'aquesta oferta turística tan important, és una bona notícia, i que comencin en el mes d'abril també ho és, perquè significa que la temporada serà llarga. Confiem en que la temporada siga bona, siga la temporada de relançament verdader del sector turístic. Segons el Consell, les perspectives per al mes d'abril són molt positives, perquè a banda de l'obertura de les discoteques s'esperen milers de visitants gràcies a la Eivissa Marató, la Volta Eivissa BTT i la Ruta de la Sal.